Hola, sóc la Idoia, sóc una de les llevadores de la CIR de la zona de Martorell i avui us parlaré sobre respiracions. Llavors, quan les dones venen als cursos de preparació al naixement, els pregunto que per què venen i la majoria em diuen que venen per aprendre a respirar. I al meu cap ve la imatge típica d'aquella de les pel·lícules que estan les dones amb les parelles al darrere així. I jo els contesto que llavors si venen per aprendre a respirar que s'han equivocat de curs. I es queden molt sorpreses i em diuen per què. I jo els explico que la respiració és una eina que va superbé per molts aspectes de la vida, que ens ajuda, que té molts beneficis, i aquesta eina també ens ajuda amb l'embaràs i amb el part. Però que si els hi falla prendre una respiració específica que tinguin que fer en el moment del part, podria ser contraproduent. I per què podria ser contraproduent? Pues podria ser contraproduent perquè el part està regit pel cervell mamífer. Són mamífers pel cervell més primitiu, més instintiu. Llavors, perquè el part flueixi, el que necessitem és que el neocòrtex, que és la part del cervell que processa tots els pensaments, estigui al repòs. Llavors, si durant el part jo estic pensant tinc que respirar d'aquesta manera o tinc que respirar d'una altra, seria contraproduent pel part. Llavors, la meva idea és que practiquem la respiració cada dia, que ens va superbé, perquè d'aquesta manera la tindrem incorporada i en el moment del part sorgirà de manera espontània. I quins són els beneficis que té la respiració? Pues la respiració té molts beneficis i entre ells és que ens dona més vitalitat, ens disminueix l'ansietat, disminueix el cortisol, que són les hormones de l'estrès, i també el que fa és que disminueixen els pensaments, i és el que hem dit, a l'ajudar-nos a disminuir els pensaments fa que el neocòrtex estigui en repòs i això ens facilita el treball de part. Molt bé. Llavors, jo us dic de practicar cada dia i d'aquesta manera no només ens beneficiarem en el moment del treball del part, sinó que també el bebè es beneficiarà d'aquestes respiracions que la mare farà cada dia. Per què? Perquè al respirar la mare cada dia, al bebè li arribarà més oxigen perquè disminuiran els nivells de cortisol. I al disminuir els nivells d'estrès i de cortisol a l'embarassada, disminueixen els problemes durant l'embaràs i els problemes durant el part. Un dels que durant l'embaràs, un dels problemes que poden estar relacionats amb l'estrès són parts prematurs, baix pes dels bebès, un retras de creixement. Per això és tan important realitzar aquesta respiració cada dia. Llavors, ara farem un exercici en què jo contaré un minut i vosaltres teniu que comptar les respiracions que feu. ¿Vale? Com a respiració conto cada cop que inhalo i exhalo, contem una. ¿Vale? Comença el minut. Ja ha passat el minut. ¿Vale? No sé quantes haureu fet cada un, però normalment respirem entre 14 i, si estem més nerviosos, 20 i fins a 22 respiracions per minut. Algunes tradicions recomanen no respirar més de 8 vegades per minut, perquè quan respirem llarg i profund, que equivaldria a menys de 8 vegades per minut,
podem obtenir els beneficis que havíem parlat abans de la respiració, que augmenti la vitalitat, que disminueixi l'ansietat i que s'aturi una miquetona el que són els pensaments. Llavors, ara parlarem una miquetona sobre respiració i en la respiració intervenen diferents músculs, però el més important és el diafragma. No sé si algun cop heu vist el diafragma, però el diafragma és un múscul en forma de paraigua invertida. Que és aquest blau d'aquí. I que quan agafem aire, aquest múscul baixa cap a baix, es contreu i baixa cap a baix. I quan soltem l'aire, puja cap a dalt i es relaxa. Vale? El diafragma l'agafa l'aire, baixa i es contreu, i al treure l'aire puja i es relaxa. Això és molt important perquè la respiració té que ser així. Quan agafo aire i solto l'aire. Què passa? Que no tothom respira així. Els bebès sí, els bebès ho saben fer bé de manera espontània. Però hi ha gent, sobretot està demostrat que més amb dones, que ho fan al revés. No sé si és per la qüestió de mantenir la figura, però quan inhalen, fiquen la panxa cap a dintre i quan exhalen la solten. Llavors estan invertint el procés. Llavors és molt important saber que el diafragma té que fer aquest moviment de baixa, que és aquest paraigua invertit, quan agafa aire i solta quan el trec. Vale? Molt bé. Llavors, ara farem uns exercicis de respiració. I m'agradaria, no sé si teniu per allí la vostra parella o el vostre acompanyant durant el part, m'agradaria que també vingués per fer-ho conjuntament, perquè jo sempre dic que és molt important fer les respiracions, tant la dona com també l'acompanyant. Per què? Perquè acompanyar un part no sempre és tan senzill. I a vegades les parelles em diuen, bueno, i què faig, no? I què li dic a la meva dona? I com l'acompanyo, no? No sempre és tan fàcil acompanyar un part. Jo dic, pues, davant de que no sàpigues què dir o no sàpigues què fer, el millor que pots fer durant el part és respirar. Per què? Perquè la dona durant el part el que necessita és molta calma, molta tranquil·litat. No necessita que li estiguin dient coses o que li solucionen, sinó necessita veure una persona tranquil·la i està molt bé. Llavors, si la nostra parella, el nostre acompanyant de part, van respirant i fan aquesta respiració llarga i profunda durant el part, si jo en algun moment que estic de part em fico més nerviosa o faig la respiració molt més ràpida, el que recomano és que la vostra parella, el vostre acompanyant, us agafi, us miri als ulls i comenci a fer aquesta respiració. Llavors, al veure que la parella està fent aquesta respiració, immediatament, segurament, se us contagiarà i vosaltres també la començareu a fer. Molt bé. Llavors, anem a parlar de diversos tipus de respiracions. Una d'elles és la respiració abdominal. Per fer la respiració abdominal, fiqueu les mans al baix ventre. Si esteu en una parella, es pot ficar al darrere i us pot ficar les manetes al baix ventre. Jo ara vaig a ficar la meva panxeta d'embarassada i us explico com funciona. Fiquem les mans aquí i a l'inspira l'abdomen va cap a fora. Molt bé. I a l'expira va lleugerament cap a dintre. Com si estiguéssim fent una abraçada al bebè. Inspirem. I l'abdomen va cap a fora. Expirem. I va cap a dintre. Intentem fer la respiració el més llarga i profunda que puguem. I intentem que l'expiració, quan traiem l'aire, normalment és el doble de temps que la inspiració. Agafo aire. I el deixo amb un doble de temps. Fem 5 respiracions tots junts. Agafem aire. I deixem poquet a poquet. Agafem aire. I deixem poquet a poquet. Tornem a agafar aire.
Deixem, saltem. I una última. Ara farem una altra respiració, que és la respiració toràcica. Llavors, per fer la respiració toràcica, ens fiquem les mans aquí per fora de les costelles. Llavors, a l'inspirar, s'eixampla la caixa toràcica. Inspiro. I a l'expirar, les costelles tornen a la posició inicial. Inspiro. S'eixampla la caixa toràcica. Veieu que les mans va acabar aquí. Inspiro. I torno a la posició inicial. Fem 5 junts. Farem una altra, que és la respiració clavicular. Llavors, fiquem les mans aquí, o podem ficar les mans amb els braços aixecats i creuem les mans al darrere del cap. I des d'aquí, per fer la clavicular, inspires i obrim el pit cap amunt i cap endavant. I soltem i tornem a la posició inicial. Obrim. A l'inhalar i soltem a l'exhalar. Ara fem 5 respiracions claviculars tots junts. Ara farem una altra de les respiracions, que és la respiració completa, que és una mica la combinació d'aquestes tres respiracions que hem parlat, de l'abdominal, de la toràcica i de la clavicular. Llavors consisteix en agafar aire per l'abdomen, després per les costelles i després per la clavícula. I quan traiem l'aire ho fem de manera inversa. Traiem l'aire de la clavícula, després traiem l'aire de les costelles i després treurem l'aire de l'abdomen. Anem a provar. ¿Vale? Aquesta és nivell avançat, és a dir, que si no ens surt a la primera no passa absolutament res. ¿Vale? Comencem. Agafem aire per l'abdomen. Per les costelles. Per la clavícula. Treiem l'aire per la clavícula. Després treiem aire per les costelles. I després per l'abdomen. I fem 5 respiracions d'aquestes, cadascuna al seu ritme. Clavícula, clavícula, costelles, clavícula, treiem l'aire per la clavícula, després per les costelles i després per l'abdomen. Molt bé, i fem una última tots junts. Molt bé. Bueno. I després hi ha una última respiració que m'agrada molt, que és la respiració sonora.
La respiració sonora és la respiració que fan la gran majoria de dones amb treball de part sense que ningú els hi hagi ensenyat. Llavors consisteix en agafar aire i quan soltes l'aire dius una vocal. Vale? Agafes aire, per exemple dius que aporta aquesta respiració és que relaxa i obre tot el perineu. I està clar, per què? Perquè la boca i el que és la vagina i la boca estan connectades. Llavors, a l'obrir el so, s'obre i també se relaxa el perineu, que és super important pel treball del part. Llavors, a mi m'agrada molt realitzar aquesta respiració amb la pilota, amb l'ajuda de la pilota. Llavors, jo us proposo que us fiqueu a sobre de la pilota, o al sofà, o us apoyeu amb uns coixins, ens fiquem aquí sobre, abracem la pilota, i des d'aquí, inhalo, i a l'exhalar, vaig traient l'aire, em vaig imaginant com s'obre, com se relaxa tot el perineu. Podem provar amb una altra vocal, cadascú, la que li sigui més fàcil. Si no voleu utilitzar la pilota, doncs també podem practicar sentats sobre el coixí, com estàvem ara. Podem fer una última tots junts, amb la lletra O. Vale? Agafem aire. L'aspiració relaxa molt, l'aspiració és molt més llarga que la inspiració i també el bebè que està dintre la panxeta es beneficia de la vibració. Molt bé. Llavors, per concloure, la idea és anar practicant aquestes respiracions, anar practicant cada dia i agafar aire i deixar-lo poc a poc. Agafar aire i deixar-lo poc a poc. Perquè vagi suavitzant, perquè vagi relaxant. I bueno, també doncs, la majoria de dones quan practiquen aquestes respiracions, que els diem que les facin, que les practiquen, diuen que els relaxa molt, que bé, que se senten molt millor després, però hi ha un tant per cent de dones que em diuen escolta, Idoia, que he començat a fer la respiració i no ho he volgut dir, però m'han entrat moltes ganes de plorar, em venen emocions, hi ha gent que em diu uix, tinc més ganes de sortir, que m'agafa una ansietat. I llavors quan els passa això, jo els felicito i els dic que està molt bé. Per què? Perquè el diafragma, que és aquesta musculatura en forma de paraigües, normalment fem respiracions més superficials, l'estrès, el dia a dia, llavors pot estar molt tensa. Per a que el diafragma es pugui relaxar, es pugui flexibilitzar, hem de fer aquesta pràctica de respiracions cada dia. Llavors, si aquesta musculatura està molt tensa, quan comencem a fer aquestes respiracions, es relaxa, es solta i algunes emocions que quedaven emmagatzemades s'alliberen. Doncs pues que bé que s'estiguin alliberant. És a dir, que si és el vostre cas, heu de continuar. Continuem fent-les. Bueno, i espero que us hagi agradat i us encoratjo a fer aquestes respiracions mínim 10 minuts cada dia. Vale? Moltes gràcies i fins aviat.